Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia rep més de 2 milions d'euros per a millorar les platges de la Uir, Marenys, Venècia i la façana marítima. Escolars de Gandia dissenyen el seu particular Gulliver inspirat en elements patrimonials de la ciutat. El Ministeri de Turisme ha aprovat la inversió per a 22 nous plans de sostenibilitat turística en la Comunitat Valenciana i de nou Gandia està entre les afortunades i ha aconseguit més de 2 milions. Es tracta de la tercera i última convocatòria i la ciutat ha aconseguit traure les seues tres propostes endavant amb un total de 8 milions de subvenció dels fons Next Generation. El projecte d'ara contempla actuacions de millores ambientals i turístiques en Marenys i Venècia, a més de l'adequació d'una nova zona d'estacionament en la Uir o programes de restauració del fons marí amb la replantació d'espècies. De les 55 ciutats, només 22 han obtingut la puntuació necessària per a poder sufragar aquest pla, però entre totes destaca Gandia, que es converteix en la destinació turística de la Comunitat Valenciana que més recursos públics ha aconseguit en el Next Generation. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, ha destacat que una altra vegada Gandia ha sabut aprofitar l'oportunitat en aquesta aposta de sostenibilitat, digitalització i innovació que permetrà posar en valor tot el litoral de Gandia. Així és una actuació que ajudarà a millorar l'accessibilitat en les nostres platges del sud, Rafalcaït, posar en valor la platja de Venècia, una vegada ja ha sigut cedida per part de l'autoritat portuària, i millorar els serveis en la mateixa, i com no posar en valor la platja de la Uir. I òbviament també la façana marítima, després de les últimes actuacions, som conscients que necessita d'incorporar més sombres, incorporar més espai verd a la mateixa, i també suposarà un espai més a gaudir. Però entre totes aquestes actuacions de millora en Venècia, Marenys, la Uir i la façana marítima, destaquen per damunt de totes les que van destinades a la protecció de la biosfera i de recursos marins. Es tracta de mitigar els efectes del canvi climàtic amb refugis i barreres vegetals, amb ampliació de zones enjardinades en el passeig marítim. A això se suma la creació d'hàbitats per a la criança i protecció d'espècies marines per a incrementar les poblacions de sípia o de cavallets marins a la platja nord, així com un pla de restauració de fons marins a través de replantació d'espècies. Jo vull destacar un element en el qual estic especialment il·lusionat i satisfet. És una actuació en el litoral també i en el nostre litoral marí, amb la recuperació de la flora i fauna de l'entorn de la Uir, perquè la platja no sols allò que hi veiem, sinó allò que està baix de l'aigua. És un element diferenciador que ens ha donat esta ajuda a través de lo que es denomina el turisme azul. L'Ajuntament de Gandia, junt al Consell de la Infància, convoca un concurs infantil d'idees per al nou disseny del joc que s'instal·larà en el Parc Ausiàs Marc. El projecte es realitzarà partint de les propostes guanyadores del concurs, que seran perfilades en un futur per professionals que finalment dissenyaran este nou espai que pren com a referència el Gulliver de la ciutat de València. Podran presentar la seva proposta a tots els escolars que estudien els cursos de tercer hasta sisè de primària, en Gandia. El jurat infantil estarà format per els integrants del Consell de la Infància. Es valoraran aquelles propostes amb temàtica que incorpori elements patrimonials, literaris, culturals, festius o de l'entorn natural de Gandia. Els tres treballs guanyadors del concurs rebran premis. Una setmana després de la resolució del concurs, dirigit als joves, es licitarà el concurs d'idees per a professionals del sector, amb arquitectes, enginyers i també dissenyadors industrials, com ha explicat la delegada d'Infància de Gandia, Lidovina Gil. I per tant, a partir d'aquesta idea que se li va fer a l'alcalde, és quan ells mateixos han estat treballant des del que seria el Consell de la Infància, han estat reunits, han visitat l'espai i han fet una sèrie de suggeriments que dona pas a aquest concurs que ara els mateixos xiquets van dir, bueno, no només nosaltres hem d'aportar idees, sinó que anem a traslladar-ho a tots els xiquets i les xiquetes de la ciutat de Gandia. Per tant, en aquest concurs el que es demana als xiquets i xiquetes que pensen en aquest parc, com el volen, què és el que volen, i bueno, tenen de plaç fins al dia 18 per a poder lliurar aquestes propostes.
Donar resposta a les reivindicacions dels veïns amb noves infraestructures i apostar per l'ajuda a les famílies en l'àmbit educatiu i sanitari han sigut els reptes d'aquesta legislatura del govern de Miramar. L'alcaldessa Pilar Peiró ha repassat en el nostre programa de l'entrevista com ha sigut la seva primera legislatura al capdavant del consistori en una etapa difícil que començava amb el temporal Glòria i a qui li seguia la pandèmia. Malgrat les dificultats, la socialista s'ha mostrat molt satisfeta en la gestió i sobretot amb el projecte Estrela, que ha sigut la construcció d'una piscina descoberta, donant compte així de la demanda de la ciutadania. Una inversió fruit de l'ajuda vital d'administracions superiors i que s'ha fet realitat per a convertir aquest espai en un punt de trobada per als veïns. Miramar pot presumir de tindre piscina a l'aire lliure, coberta i també platja. És una cosa necessària, perquè conforme està la vida ara, que tots sabem, no?, que la vida està molt cara, que els sous pues, estan com estan, pues, en una família mitjana, pues, com no els ajudes a tot això, pues, és molt complicat arribar a fi de mes. I penso que les administracions, i més l'administració més propera, que som l'Ajuntament i que som com una família, hem d'estar al costat de totes aquestes persones. Les ajudes socials també han sigut un dels principals eixos del govern de Miramar, on la socialista ha destacat l'escoleta de 0 a 2 anys gratuïta, l'increment de les beques a estudiants o l'adquisició de tauletes per als alumnes de 5è i 6 de primària. A això se sumen els 500 euros del xec bebè o la subvenció del 50% del cost de les vacunes que no estan incloses en el sistema sanitari. Miramar, de 0 a 2 anys, perquè la Generalitat subvenciona els 2-3 anys, però a Miramar, 0 a 2 anys, el primer que van fer en arribar a l'Ajuntament va ser bonificar l'escoleta. Hi ha una part que paga la Generalitat, hi ha una altra part que paguen els pares, aleshores l'Ajuntament subvenciona la part que han de posar els pares perquè els pares no tinguin que posar ni un cèntim perquè els seus xiquets puguin anar a l'escola. Després de més d'un any amb una gestora al front del col·lectiu de les Falles, la Junta Local Fallera de Tavernes de la Valldigna ja té nou president. El jove Òscar Síscar ocupa des d'ahir la presidència, que arriba amb tres objectius molt clars. Té 30 anys i des de sempre és faller, concretament de la Falla Passeig, i arriba amb molta responsabilitat per a treballar per la festa. Són sis les comissions existents en Tavernes i totes elles confien en ell i en la seva executiva. De fet, hi havia una segona candidatura, però en assabentar-se que Òscar també optava, ese altre candidat s'ha retirat per a deixar-li pas. Són un col·lectiu nombrós, amb uns 3.600 fallers i falleres. Una de les demandes de la nova executiva front a l'Ajuntament serà fer més fàcil el tall de carrers per afavorir la festa. Altra serà millorar l'actual conveni entre la Junta i el Consistori. I, per últim, recuperar la figura de la fallera major de Tavernes. Com destaca la Junta en xarxes socials, Òscar té gran experiència al món de les falles i recorda que ha format part d'aquesta gestora. Afegís que ha treballat sempre de manera incansable des de la seva comissió fallera. Un camí que s'enceta carregats tots d'il·lusió. El PP no vol el Gandia Arena i està disposat a paralitzar el projecte si arriben a governar a la ciutat. El seu programa esportiu no passa per donar continuïtat a una infraestructura impulsada per l'actual govern i que compta amb una inversió total de 7,5 milions i que implica a tres administracions diferents. Una instal·lació no sols esportiva, sinó que també té una part destinada a la innovació i la investigació i en la qual està implicat el campus de la Universitat Politècnica de València. Ximo Mas, número 3 de la llista dels populars que lidera Juan Carlos Moragues, ha afirmat en declaracions a Telesafor que el projecte del Gandia Arena no és el que vol la ciutadania i per això tampoc el PP contempla aquesta infraestructura. Des del Partit Popular consideren que no es necessita un pavelló tan gran i de tanta afluència, sinó que la seva alternativa passa per una instal·lació més senzilla i altres dos pavellons auxiliars per ajudar, diuen, altres clubs que també el necessiten. Nosaltres considerem que aquest pavelló Gandia Arena no és el que necessita Gandia. Volem fer un altre tipus de pavelló, en altre tipus d'estructures i en altre tipus de necessitats, que sí que és el que es transmet els nostres usuaris esportius. Jo considero que no és necessari aquest pavelló i necessitem utilitzar d'una manera més raonable els recursos que tenim i les subvencions que tenim per a poder millorar molt més l'esport a la ciutat.
Des del Partit Socialista han sigut rotunds sobre el rebuig dels populars a una infraestructura tan important per a la ciutat com és el Gandia Arena, el que suposa, diuen, tirar al fem no sols un projecte, sinó una inversió de la Generalitat Valenciana i la Diputació de València superior a 5 milions d'euros. La regidora d'Esports, Lídia Morant, ha assegurat que la postura dels populars implica trencar la complicitat i perdre la serietat que el govern local ha teixit amb les administracions superiors. La socialista ha recordat que es tracta d'un projecte treballat i de consens amb els clubs i les associacions i que suposa una font d'oportunitats no sols esportives sinó turístiques, perquè també albergarà esdeveniments culturals i d'oci. Lídia Morant també ha demanat al PP que deixi d'obstaculitzar els bons projectes i que doni explicacions al rebuig del Gandia Arena, que pretenen substituir per altres infraestructures que, diu, són irrealitzables sense planificació i sense finançament. Una infraestructura de consenso que están demandando los clubes y los deportistas de nuestra ciudad, y no solo eso, sino que también es una fuente de oportunidades, ya que en este pabellón no solamente se va a llevar a cabo actividad deportiva o entrenamiento, sino que también se podrán acoger eventos de ámbito nacional y de ámbito internacional. Yo creo que el Partido Popular no tiene ninguna credibilidad, está presentando proyectos que son irrealizables, que no tienen planificación, que no tienen financiación, que no tienen un trabajo realista detrás. El candidat a l'alcaldia de Gandia per la formació Espanya Viva, Paco Ferrando, ha donat a conèixer la seva proposta política de cara al 28M. Ferrando qualifica el seu partit com estrictament de dretes i assegura que l'únic pacte que ells defendrien seria un acord de govern amb el Partit Popular. Paco Ferrando desgranava alguns dels principals assumptes del programa electoral, entre ells la necessitat de desestacionalitzar la platja de Gandia i també l'austeritat pressupostària, mitjançant el retall de la despesa pública. Una que nos preocupa mucho y la primera, más que nada, es tener los barrios de Gandía con el mantenimiento ordinario que corresponde. Tan sencillo como que los contenedores se pueden abrir porque la gente mayor no puede abrirlos porque los mecanismos están obsoletos o no tienen mantenimiento. Un contenedor, una persona mayor, necesita poder abrirlo con un pie o con una mano, bien que actualmente no todos los barrios de Gandía eso ocurre. Por desestacionalizar la playa de Gandía se necesita un departamento de turismo potente que pueda hacer y generar actividades durante los 52 fines de semana que tiene el año. El candidat de UCIN a l'alcaldia de Gandia, Pascal Renol, ha presentat una novedosa proposta. Es tracta de dedicar l'actual complexe de la Ducal, i que en l'actualitat està tancat, a un hotel amb especialitat per a l'esport. Queremos que el complejo Ducal, que ahora mismo está cerrado, se convierta en un hotel con especialidad para el deporte. Nuestra máxima competencia dentro del turismo nacional e internacional ya dispone de ese tipo de hoteles específicos solo para deportistas, y creo que el complejo Ducal sería un sitio espectacular para hacerlo. De hecho, este complejo ya tiene una piscina donde ya serviría para poder entrenar, sus bajos servirían para gimnasios. El PSPB-PSOE d'Oliva ha presentat aquest matí el seu cartell electoral amb la imatge de la seva candidata a l'alcaldia, Anna Morell. Ho han fet a poques hores de l'inici oficial de la campanya electoral. En aquest cartell, els socialistes han prescindit de demanar el vot a la ciutadania i han apostat per traslladar una imatge més diferent a les habituals dels cartells electorals. Il·lusiona tant nosaltres és el lema amb el qual preparen la campanya els socialistes d'Oliva, que han defensat com aval la seva gestió en el govern local, que ha sabut superar les dificultats i afronten aquesta cita amb l'objectiu de continuar transformant i millorant la ciutat. I sobretot, molt important, per a mi és no demanar el vot. No estem demanant el vot. Jo crec que ja en l'acte de la presentació de la nostra candidatura l'equip socialista es presenta en un bagatge, en un treball i sobretot en un equip molt professional i en projectes. Jo crec que és important a la ciutadania dir-li per què t'has presentat unes eleccions. Aleshores, nosaltres el que demanem és confiança i il·lusió. El Partit Popular de Piles presentava el divendres al seu candidat d'esta formació, Toni Ramiro, a més de la resta de membres de la llista popular per a les eleccions municipals del proper 28M. La presentació tenia lloc en la Casa de Cultura d'esta localitat i comptava amb una bona afluència de públic. En la seva intervenció, Ramiro destacava l'experiència i el compromís del seu equip, format per persones amb una llarga trajectòria i noves cares amb idees fresques i renovadores. A més, insistia en la importància d'una gestió transparent i eficient per al benefici de tots els habitants de Piles.
La presentació també incloïa l'exposició dels principals objectius de la candidatura, entre els que destaquen la millora de la gestió econòmica, l'execució del nou col·legi, la construcció d'una nova residència de majors i el treball per a millorar la qualitat de vida dels habitants d'esta població. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.